Vius fora de Catalunya? Tens familiars o amics que resideixen a l'exterior? Ja t'has inscrit al registre de catalans residents a l'exterior? Sumant-hi, obtindràs molts avantatges. Disposar de la targeta sanitària. Gaudir del carnet jove i el programa L'estiu és teu. Tenir accés a la plataforma digital eBiblio. A més, farà sentir la teva veu. Ja t'hi has registrat? Sí o no? Tu tries!